El Museu de la Pilota és un espai sobre la pilota valenciana obert al genovès el 2003. Fou designat el Museu Oficial de la Pilota Valenciana per la Conselleria de Cultura de la Generalitat Valenciana. És un museu que recull la investigació, conservació i difusió del joc de la pilota valenciana i en promou la continuïtat generacional amb exposicions i activitats diverses. Entre altres materials, es poden contemplar cartells històrics, la vestimenta, les pilotes, les parts d'un trinquet i les modalitats d'aquest esport. El museu també té una galotxeta per a practicar aquesta modalitat de la pilota. Des de l'espai es pot accedir al trinquet municipal que alberga partides professionals. El Museu de la Pilota i el Museu Valencià d'Etnologia mantenen una llarga relació de col·laboració en tasques d'assessorament, cessió de peces i difusió, com la producció de l'exposició itinerant Faixa Roja, Faixa Blava, la pilota valenciana, amb la intenció de difondre el nostre esport autòcton més representatiu.